Són 2 vots a favor. Abstencions són 8, 9, 10 i la resta, no? Si no m'equivoco. La resta són abstencions, per tant resta aprovada aquesta moció amb els 2 vots favorables de la CUP. El punt 8è de l'ordre del dia es porta també a aprovació una moció de la CUP, en aquest cas en relació al cas o la situació viscuda i patida per David Sánchez, el David de la Fornal. La moció que presenta la candidatura d'Unitat Popular de suport a en David de la Fornal diu així: exposició de motius. A 2:15 de la matinada del 6 de gener es va detenir en David Sánchez de l'Associació Cultural La Fornal de Vilafranca del Penedès en un desplegament policial desproporcionat quan sortia del seu lloc de treball. Un gran nombre de Mossos d'Esquadra l'esperaven fora de la Fornal per detenir-lo, sense informar sobre el motiu de l'arrest i per traslladar-lo a la comissaria de Vilafranca, on li van negar l'assistència d'un advocat. Allà passà la nit fins que el van traslladar als jutjats de guàrdia de la Vila, on finalment, després de gairebé 10 hores de desinformació, va ser comunicat del motiu de la detenció i de l'empresonament immediat. La detenció i l'execució d'ingrés a presó es basa en una ordre de recerca i captura dictada el mes de maig del 2008, la qual no havia estat notificada per una sentència condemnatòria relativa a la manifestació antifeixista del 12 d'octubre de 1998. Malgrat que la legislació estableix que no es pot ingressar a presó amb una pena inferior a 2 anys, han rescatat uns antecedents ja cancel·lats per insubmissió, un delicte que quedà abolit del Codi Penal en fer-se efectiva la victòria d'aquelles persones que, com en David, s'exposaren a la presó pels seus ideals. Avui, 10 anys més tard d'aquells fets del 12 d'octubre del 98, en David pot ingressar a presó. La defensa al·lega que la pena d'1 any i mig que va ser condemnat el 2000 ja ha prescrit, tenint en compte que el Codi Penal estableix que una pena de presó com aquesta prescriu als 5 anys i ja n'han passat gairebé 9. L'any 2000 va presentar-se una petició d'indult per part de l'Ajuntament de Vilafranca que no va denegar-se fins al 2006, una resolució que mai no ha estat notificada en David. La jutgessa diu que no s'han de comptar els 6 anys en què el Ministeri ha trigat a resoldre l'indult i que per tant la pena no ha prescrit. La condemna d'1 any i mig més els antecedents per insubmís fan que la jutgessa decideixi ordenar l'empresonament. Les al·legacions presentades in extremis pels advocats van permetre a en David un termini de 10 dies per ingressar voluntàriament a la presó, termini que expirava el dia 16 de gener. Però l'endemà, a 7 de gener, els jutjats de Barcelona van fer prevaldre el seu criteri i consideren que en David està en cerca i captura. Això vol dir que si és detingut pot ser ingressat de manera immediata a la presó. Per tot això, l'equip d'advocats del David de Vilafranca ha interposat una querella criminal per l'actitud de la jutgessa Isabel Gallardo del penal número 15 de Barcelona, ja que els antecedents penals per insubmissió ja no tenen vigència. I a més, entenen que els delictes pels fets del 12 d'octubre del 98 s'haurien de considerar prescrits. Davant de tots aquests esdeveniments, d'un procés judicial irregular i qüestionable, del compromís i la lluita diària i constant d'en David i de la persecució política i judicial a què constantment se sotmet a les persones que militen a l'esquerra independentista, s'han succeït moltes mostres de suport arreu dels països catalans i s'han realitzat diferents actes per exigir que s'aturi el procés judicial contra en David. Els milers de signatures de suport, les adhesions de més d'un centenar d'entitats i associacions, les mobilitzacions de centenars de persones mostren que en David no és un delinqüent, sinó que algú que defensa la llibertat del poble català. Per tot això, des de la CUP demanem que el plenari adopti els següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Vilafranca sol·liciti el no ingrés a presó del David i, per tant, que s'arxivi immediatament el cas. Segon, que l'Ajuntament de Vilafranca traslladi aquest acord a la magistrada Isabel Gallardo del Jutjat Penal 15 de Barcelona, al Departament d'Interior, Relacions Institucionals i Participació, al Departament de Justícia i a les direccions del PSC, Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa per Catalunya. Tercer, que l'Ajuntament de Vilafranca s'adhereixi a la querella criminal contra la jutgessa Isabel Gallardo. També en relació a aquesta moció presentada per la CUP, des de l'Associació Cultural La Fornal ens han demanat poder intervenir i penso que ho farà personalment en David Sánchez. Sí, sisplau, si pots intervenir al plenari, sisplau. Bona nit, seré molt breu. Només vull recordar que des de l'any 2000 l'Ajuntament de Vilafranca és part implicada dins d'aquest procés en el moment que entra l'expedient al tramitar la petició d'indult, que tot i denegar-se el 2006 encara és hora de que el Consell de Ministres comuniqui aquesta decisió a l'Ajuntament de Vilafranca, que al contrari, des del dia de la meva detenció el grup de suport ha informat regularment a l'Ajuntament de Vilafranca
de com estava el cas, aportant documents, portant tot l'expedient, aportant les interlocutòries que ens han respost des del jutjat penal número 15 i que a hores d'ara ja hauríem de tenir un posicionament ferm i clar respecte al delicte de prevaricació que ha comès la jutgessa Isabel Gallardo. Només entendrem com a mostra de solidaritat que l'Ajuntament de Vilafranca al ple s'assigni aquesta querella. De ser contrari, entendrem que hi ha una manca de determinació democràtica o bé s'estan fent prevaldre qüestions personals o bé professionals i en aquest cas el que ha de prevaldre és el sentit comú, que seria el fer justícia i s'assignar aquesta querella, i la resta ja ha quedat ben expressada a la moció presentada per la CUP. Res més. Gràcies. Moltíssimes gràcies, David Sánchez, per la seva intervenció. Portaveu de la CUP, que és qui presenta aquesta moció, pot intervenir en l'explicació, si cal encara més, dels fets. Bé, sí que calen explicacions, perquè són explicacions que justifiquen el per què presentem aquesta moció. Els dos primers punts, bé, són punts que ja hem parlat a la Junta de Portaveus, ja són punts que creiem que estan molt debatuts i que per tant els posem en forma de moció perquè s'oficialitzi una mica aquest posicionament de la Junta de Portaveus i de l'Ajuntament en general. Però hi afegim un punt nou, que és adherir-nos a la querella criminal contra la jutgessa Isabel Gallardo. En aquest cas, aquí sí que no valen excuses de que no tenim tota la informació, tots sabem com ha anat. Jo ara faré un seguit, no com ha anat la part del David, que ja ens ha explicat ell, o la moció ja l'explica prou bé, sinó el per què, des de la candidatura de l'Unitat Popular, per què el David mateix i el seu grup de suport ens demanen que ens adherim a aquesta querella. I demanem la querella per impedir que aquesta jutgessa torni mai més a obrir expedients o a posar a presó a persones com el David i com d'altres que des del seu espai social, polític, volen treballar per la justícia social, la solidaritat, la llengua, el país, etc. Aquesta jutgessa ha comès deliberadament una sèrie, no sé si delictes, no soc professional de l'advocacia, per tant jo no sabria dir si són delictes, per mi ho són, però hi ha moltes qüestions molt estranyes. Primer, l'ordre aquesta de recerca i captura no se li fa arribar al David. El David no és coneixedor d'aquesta ordre de recerca i captura, però el David cotitza a la Seguretat Social cada mes, com molts de nosaltres. Per tant, difícilment el David no està amagat. El David estava treballant normalment des de darrere de la barra de la Fornal i el David participava de diverses actuacions i actes que es feien a Vilafranca. Per tant, el David no rep aquesta notificació. El que sí que rep són els Mossos d'Esquadra a les 3 de la matinada, la nit de Reis, que el venen a detenir. I a més, el venen a detenir i no li expliquen el per què està detingut. Aquesta jutgessa demana l'ordre de recerca i captura i no demana el certificat de penals. No el demana quan ja està fet aquesta ordre de recerca i captura i quan el David ja està fugit, perquè el David, recordem, ha estat durant 10 dies fugit pràcticament, perquè no sabia si el podien posar a presó o no el podien posar a presó. Però és pitjor encara, quan aquesta jutgessa demana finalment aquest certificat de penals, aquest certificat de penals està en blanc. Tot i així, la jutgessa continua amb aquesta guerra personal contra el David i per extensió contra tots els moviments socials, i el fiscal li recomana que arxivi el cas i la jutgessa no en diu res de tot això. Pitjor encara, el dia 9 de gener, si no recordo malament, alguns portaveus d'aquest ple anem al jutjat número 15 de Barcelona per entrevistar-nos amb la jutgessa i aquesta jutgessa no ens vol atendre, tot i que la visita estava concertada. Però encara més, aquell mateix dia 9 aquesta jutgessa cancela aquesta ordre de recerca i captura contra el David i no l'informa ni al David ni als seus advocats. Per tant, el David continua uns quants dies més en cerca i captura per ell, perquè en realitat no ho estava, però estava amagat. Hi ha més coses. D'entrada ens parlen d'insubmissió. La jutgessa utilitza aquest argument, però no n'hi ha delicte d'insubmissió, perquè aquest delicte ja fa anys que no ho és, per sort. Però tot i així la jutgessa insisteix. Sense aquest delicte d'insubmissió
I com que les penes per les quals s'acusa el David del 16 o el 12 d'octubre no arriben a 2 anys, el David no té per què entrar a presó. Després se'ns utilitza l'argument de que si no paga una multa, aquesta mateixa jutgessa, la Isabel Gallardo aquesta, va declarar insolvent el David i la seva multa la va pagar una altra persona. Bé, nosaltres veiem en aquest cas una voluntat inequívoca de la jutgessa d'empresonar el David i per extensió qualsevol persona que es plantegi si aquest és el sistema econòmic i polític que volem. Com ha dit el David, no s'entendria que des de l'Ajuntament de Vilafranca no ens posicionem a favor d'allò que el David es demana, que és del tot just. Aquí sí que hi ha justícia. Reclamar que aquesta jutgessa no pugui tornar mai més a jutjar a cap persona perquè simplement estigui qüestionant els seus principis jurídics, ètics o morals. Però és que a més aquesta jutgessa ha fet que durant uns dies el David, la seva família, centenars i milers de ciutadans de tots els països catalans pateixin. El David ha patit injustícia de forma manifesta i constant durant molts dies i ara en aquest moment l'està patint. Està aquí, no pot entrar a presó, però això no vol dir que demà pugui tornar-hi a presó. Per tant, és imprescindible que aquesta moció s'aprovi tal com està, és imprescindible que l'Ajuntament s'adhereixi a aquesta querella criminal i que demostrem, no només al David, sinó a la seva família i als ciutadans de Vilafranca, que en qualsevol cas d'injustícia com aquest, el seu Ajuntament estarà al seu costat fins al final. Moltes gràcies al portaveu de la CUP, senyor Xavier Navarro. Hi ha una esmena presentada pels diferents grups municipals que han participat a les diferents juntes de portaveus que s'ha tractat aquest tema, d'Iniciativa per Catalunya, d'Esquerra Republicana, del Partit Popular, Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, i per tant el seu secretari sí em voldria fer lectura d'aquesta esmena. Sí. Esmena la moció de la candidatura d'Unitat Popular de suport en David de la Fornal que presenten els grups municipals del PSC, Convergència i Unió, Partit Popular, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Substituir el text per tal cal entendre que és una esmena a la totalitat, atès que el jutjat penal número 13 de Barcelona, per sentència d'1 de desembre de 1999, procediment abreujat 207/99, va condemnar el vilafranquí Joan David Sánchez i Díaz a una pena de 18 mesos de presó i 4 caps de setmana d'arrest per uns fets que van tenir lloc el 12 d'octubre de 1998. En el seu moment, l'Ajuntament de Vilafranca ja va sol·licitar al Consell de Ministres la concessió de l'indult per a en Joan David Sánchez, petició que fou denegada l'any 2006. Posteriorment es va iniciar en el jutjat penal número 15 de Barcelona l'executòria número 474/2003 FT, en el decurs de la qual es va dictar l'any 2008 una interlocutòria que ordena l'ingrés efectiu a la presó de Joan David Sánchez. La defensa de l'interessat va presentar un recurs de reforma contra la interlocutòria dictada que ha estat desestimat i actualment es tramita davant l'Audiència Provincial el recurs d'apel·lació adient. Entén l'Ajuntament de Vilafranca i els diferents grups municipals, respectant la independència judicial, que procedeix dictar les resolucions necessàries que facin possible que Joan David Sánchez no hagi d'ingressar a la presó. L'interès municipal ve donat pel fet que l'interessat és vilafranquí i en el seu moment l'Ajuntament va demanar-ne l'indult. En aquest sentit, cal tenir en compte que a. La pena de presó imposada és inferior a 2 anys. B. No consta que Joan David Sánchez tingui antecedents penals computables. Efectivament, segons que sembla, havia estat anteriorment condemnat per un delicte d'incompliment del deure de complir el servei militar o la prestació social substitutòria, però els fets es remunten a l'any 1993 i d'altra banda el tipus penal que ens ocupa va ser expressament derogat amb efectes retroactius. Per tant, aquests antecedents no haurien de ser tinguts en compte. C. Segons consta, les sancions pecuniàries o responsabilitats econòmiques derivades dels fets que van motivar la condemna ja han estat satisfetes o no esdevenen exigibles. E. El Ministeri Fiscal ha sol·licitat que es declari la prescripció de la pena amb la corresponent extinció de la responsabilitat penal. F. Sense entrar en qüestions jurídiques relatives a la prescripció de la pena, no sembla proporcionat ni raonable que l'any 2009 una persona hagi d'ingressar a la presó per una pena de 18 mesos derivada de fets que van tenir lloc fa més de 10 anys. Amb respecte a la independència judicial i sense perjudici de les al·legacions que hagi presentat la defensa, aquest ple demana que s'adoptin les mesures necessàries que facin innecessari l'ingrés a la presó de Joan David Sánchez i Díaz pels fets exposats. Per això es proposa el ple que acordi 1. Que l'Ajuntament de Vilafranca sol·liciti el no ingrés a presó d'en David Sánchez. 2. Que l'Ajuntament de Vilafranca traslladi aquests acords als titulars del jutjat penal número 15 de Barcelona i a l'Audiència de Barcelona. Aquesta és l'esmena presentada per la resta de grups municipals a la moció presentada per la CUP. No sé si hi ha intervencions al respecte. Va ser un tema
debatut amplament i llargament debatut en Junta de Portaveus. Senyor Ametller. Home, seria ridícul que entre tots els grups municipals, excepte la CUP, hagin estat debatent aquesta moció, retirant el tema de la querella criminal, i ara ningú tingui la valentia de defensar-la, no? A més, vostès estan dient que ho han debatut entre tots vostès, no ho han debatut amb nosaltres, no ho han debatut amb la gent, i la gent vol saber el per què vostès no es volen implicar amb la querella criminal. Per tant, d'alguna manera, sembla mentida ara que a l'hora de la veritat ningú vulgui defensar aquestes esmenes. Home, si heu sigut tan valents de signar-ho, doncs ara es toca defensar-ho aquí al ple. Per tant, els convidem a tots els grups municipals a que defensin el per què no volen tirar endavant una proposta en la qual s'està determinant que una persona, i vostès saben, una jutgessa que no està fent bé la seva feina, una jutgessa que no es mereix el títol que se li otorga, una jutgessa que no està fent justícia. L'altre dia a TV3 veiem, no? Els jutges volen agafar la vaga perquè estan fins aquí de feina i resulta que tenen temps per dedicar-se a tirar endavant injustícies per condemnar persones per ideals polítics. Doncs ara volem saber, gràcies, volem saber per què cadascun dels grups municipals no està d'acord en tirar endavant aquesta querella i d'alguna manera pressionar perquè aquesta jutgessa no acabi fent injustícies com les que tenim ara. Moltes gràcies. Sí. Insisteixo, hi ha alguna intervenció dels diferents representants dels grups municipals? I si sí, no hi haurà una meva. Bé, cal recordar que l'Ajuntament de Subirats va aprovar una moció molt semblant a aquesta, no? Com l'objet em sorprèn moltíssim aquest tancament de files, i la veritat és que no només em sorprèn, sinó que a més em fa por. I em fa por pensar que un dia, per la llei que sigui o pel motiu que sigui, tant l'objet o jo podem trobar-nos en una situació semblant i el nostre ple, els que en teoria sou companys nostres, no tingueu la capacitat de defensar-nos amb fermesa. En aquest moment, us ho dic amb molta sinceritat, em sento molt avergonyit de tot com ha anat plegat. I una mica continuant amb el que deia l'objet, quan un presenta una esmena, la que sigui, ha de ser capaç de defensar-la públicament i explicar-li, no només al David, a la seva mare que també hi és aquí, a la gent que s'escolta i a la gent del país, el per què nassos no voleu querellar-vos contra aquesta jutgessa. I no és una jutgessa que nosaltres ens imaginem que ha fet les coses malament, no, les ha fet de forma manifesta i reiterada. Ha anat amb mala llet, ha anat pel David, i avui ha anat pel David i demà anirà per qui calgui. Doncs se li fot. Aquesta jutgessa va per la gent que es mostra en contra d'allò que ella considera que és just. Per tant, insisteixo, com insistia l'Utge abans, que algú doni una explicació, no només a nosaltres com a regidors, sinó a la resta del plenari, a la gent que s'escolta, a la família del David, al David, a tothom. Necessitem una explicació, perquè és que si no, no entenem res de tot plegat. O sigui, teniu temps per dedicar-vos durant una setmana a enviar-vos correus, o no sé com ha anat tot això, per fer aquestes esmenes, unes esmenes que no parlen de res d'injustícia, en absolut, no parlen d'injustícia, parlen de termes purament legals, que aquí ningú ens interessa, parlen de termes que hem discutit 1000 vegades a les juntes de portaveu, parlen de termes que s'han enviat a la premsa i que són coneguts per tothom, i ara que demem que us posicioneu a favor d'aquesta querella, ningú té la valentia de defensar-ho. No ho entenc. Hi ha alguna intervenció, insisteixo, i si no hi és, passaríem a la votació de l'esmena. Abans de la votació... Abans, senyor Paller. Sí, merci, gràcies. Abans de la votació nosaltres demanem retirar la moció, abans que es voti aquesta esmena en la qual... I el que sí, nosaltres amb aquest sentiment de vergonya i de falta de valentia per la resta de regidors el que fem és abandonar el ple. Moltes gràcies. Bé, amb l'absència dels dos regidors de la CUP que en aquests moments abandonen el plenari, amb la justificació que hem presentat, doncs continuaria el plenari i en aquest cas ja ha acabat l'ordre del dia en relació a mocions. Hi ha una darrera moció presentada per la via d'urgència, en aquest cas per el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, també conjuntament amb Convergència i Unió, sí?
em diuen, havia vist que l'havia presentat Esquerra, en tot cas Convergència s'afegeix també en la presentació d'aquesta moció, i com que és una moció d'urgència, el que caldrà i el que cal és evidentment doncs, en primer lloc doncs, valorar la urgència de la mateixa, al qual doncs, miro els portaveus dels que presenten aquesta moció. Senyor Quelar, endavant. Sí. Perdó, i abans hauríem de fer la lectura, perdoni, senyor secretari. No, si vostès estan imposats del seu contingut i ho consideren suficient, no ens sembla suficient, i penso que a banda dels regidors i regidores també això és un exercici important de cara a la gent. El text de la moció que ha estat presentada en el decurs del dia d'avui, moció d'urgència dels grups municipals d'Esquerra Republicana de Catalunya i de Convergència i Unió per la internacionalització del dret de decidir a tenir un estat propi del poble català. En un món globalitzat com l'actual, la nació catalana travessa una cruïlla històrica difícil i a la vegada decisiva. 30 anys després de la recuperació de les nostres pròpies institucions d'autogovern, aquest, per bé que limitat, ha suposat un important avenç en el benestar de la societat catalana, en l'aprofundiment i en la seva adaptació a les demandes socials, econòmiques i culturals que se'ns han plantejat durant aquests temps. Amb tot,